Catifa vermella al jardí de la biblioteca per rebre el tercet de Santa Eulàlia a Espriu. Veu guitarra acústica i violoncel. Sergi Ambrós, Jaume Jiménez i la garriguenca Ana Berruezo, que per motius d'estudi substitueix Júlia Carrasco. El conjunt va portar l'espectacle Una nit de poemes, basat en el seu primer disc, Una nit d'Espriu, a la segona i darrera vetllada poètica d'aquest juliol a les instal·lacions de la Sagrera. La formació va cantar i interpretar poemes musicats de dos autors contemporanis catalans, Salvador Espriu i Joan Vinyoli, en una nit relligada per la història d'un guarà. El món judicat t'espera, allotges d'estada gratis, visions d'última luxúria, mortalla i carn guixaurà. Musicalment ho hem fet tots, una miqueta entre tots. Diguéssim que vam començar doncs, amb el Jaume i jo, doncs, iniciant, bueno, pues, començant amb Salvador Espriu, després es va apuntar la Júlia Carrasco, que també doncs, va portar doncs, també gran part de l'obra de instrumentada, i tota la part de Joan Vinyoli i més que estem treballant, doncs, ens està ajudant l'Ana Berruezo, que és la nova cellista que de moment està amb nosaltres i bueno, que ens està portant doncs, el seu fruit. No? Una setantena d'espectadors van seguir l'actuació al Jardí de la Biblioteca. Un espectacle poètic en què el cantant Sergi Ambrós i el guitarra Jaume Jiménez mostren un registre diferent al que utilitzen amb els encomanadissos de cara a la paret. Tot i això, la intensitat i els sentiments són els mateixos. Al seu costat, Ana Berruezo completa actualment un trio de corda i veu que difon el llegat i honora la memòria de Salvador Espriu i Joan Vinyoli. Records mediterranis que ben aviat compartiran escenari amb un altre buc insígnia de les lletres catalanes, l'escriptor Ramon Llull.